refrescar-nos una miqueta. Jo crec que estem en els últims instants ja de l'acordar. Néstor Vistany fa 29 minuts que m'han pres. És que 30 minuts són molts minuts, és molt d'acordar. Hem volgut batir avui un rècord, però vamos, és molt de temps. S'ha tirat molt de foc, perquè n'hi ha moltíssim foc. Però encara queda, per lo que es veu. Sí, encara queda i no es veu encara la bengala roja, que també la té que dur Pepín, no? Sí, sí. Recordeu que Pepín és el personatge que obri l'acordar, dona el moment que està en la meitat. Al mig de l'acordar i dona també el moment de finiquito. Ahí està, acabar, ahí està. La bengala roja. I ara el que li quede, que se'l gaste. Que se'l gaste. Això és ja com el resto. El que li quede algo en el caixó, que les tire tots i que se'l gaste. Ara, quan acabi això, entonces tiren un castellet de focs aèrios. Al final de l'acordar sempre hi ha un castell de focs artificials. La gent aplaudix. Almenys els micròfons d'ambient recullen alguns aplaudiments de la gent que està al voltant de l'acordar. Ja hem vist també com se saludaven alguns estiradors, que ja havien acabat els coets, no li quedaven en el caixó. I ha passat un any més des d'acordar. En 30 minuts s'acaba el que són uns preparatius de molt de temps. Bueno, tenim reunions en l'Ajuntament, esclavaris, estiradors, les penyes, i entonces ara, esta setmana, pues crec que va ser el divendres tinguerem un sopar en la sede social de la Claveria, en tots els tiradors, que érem uns 120, gent que participava, i se fa un poc d'ambient, ahí se donen els braçalets, i se donen els números que cada un va a ocupar, i en fi, és una organització llarga. Ahí estan els aplaudiments del públic, d'acordar que està arribant al seu moment final, com poden comprovar quan passa la bengala roja, la verda obria l'acordar. El pas de la llanterna anunciava a tot el món que estava l'assumpte a mitjà camí, a mig camí, i ara ja acaba de passar la bengala roja anunciant el final de l'acordar de Paterna d'aquestes festes del Crist de 1994.